bon dia a tothom. Jo seré molt breu, només 3 missatges. Missatge 1 sobre els pressupostos i les ordenances fiscals. Bé, ja s'ha dit, però ho vull reiterar. Pressupost rècord, pressupost equilibrat, pressupost ben orientat, persones, habitatge, seguretat, entre altres, amb unes inversions de gairebé 900 milions, per tant, un bon pressupost, ben orientat i ben planificat. I això és el consens que tots estem d'acord en el marc del Consell. Respecte a les ordenances fiscals, també el missatge és positiu perquè no s'incrementa significativament la pressió fiscal, s'incorporen mecanismes de fiscalitat incentivadora, bonificacions en determinats tributs si es produeixen determinades inversions en regeneració urbana, etc. Sabeu que Foment tenim un vot particular respecte a la taxa turística, però el senyor Carles Mas, com que ja l'ha presentat, doncs m'estalvio repetir-m'hi. Segon missatge, no tan optimista, en aquest sentit potser una mica un toc d'atenció. És veritat que sent el pressupost més expansiu de tots els últims anys, per no dir de la història, les partides adreçades a polítiques dirigides a les pimes, al comerç, als serveis, en el fons el que és el teixit productiu majoritari a Barcelona, perden pes relatiu, deia el Carles Mas abans. I això és preocupant. És evident que la prioritat del pressupost va dirigit a reduir desigualtats. Jo crec que ningú que tingui al cap i el faci funcionar pot estar en contra d'això. És evident que aquesta és la prioritat, reduir les desigualtats, perquè això és la base d'un sistema democràtic, però no podem perdre de vista tampoc la classe mitjana. Si deteriorem, comencem a tindre molts indicis els últims 2 anys d'un deteriorament important de la classe mitjana a Catalunya i a Barcelona. I a Barcelona en particular la classe mitjana és el botiguer, és aquell petit empresari, és aquell treballador que treballa en el teixit productiu de Barcelona. La classe mitjana de Barcelona, si observem, bàsicament segur que són o treballadors autònoms o petits botiguers o empreses de serveis que són el que fonamenten el 80% de l'economia de la ciutat. I aquests sectors i aquest teixit productiu portem 2 anys avisant que no té una bona salut, però tenim reptes per davant preocupants. El deteriorament d'aquest teixit productiu portaria inexorablement al deteriorament d'una bona part de la classe mitjana de Barcelona i, lamentablement, quan la classe mitjana es deteriora, també es deterioren els sistemes democràtics. I això, si no, donem una volta pel món i ens en donarem compte ben ràpid que és així. No hi ha model democràtic sòlid si no tenim classe mitjana sòlida. O dit d'una altra forma, és condició necessària, tot i que no suficient per un model democràtic, que hi hagi un teixit de classe mitjana important, el pal de paller del sistema econòmic i social. Per tant, hem de reduir desigualtats? Sí, és evident que és la prioritat, però no podem perdre de vista ni oblidar-nos d'aquests sectors, també en molts altres, cultura, però del que són el pal de paller del que és el teixit de la classe mitjana a Barcelona. Jo ho dic perquè les dades macro són bones i van molt bé, però la productivitat aparent, la productivitat per treballador, fa molts anys que està estancada i no creix. Europa creix molt més que nosaltres. El PIB de Catalunya i de Barcelona creix perquè som més treballant, però no creix perquè treballem millor cada un de nosaltres. Per tant, tenim problemes estructurals en aquests sectors formats bàsicament per pimes, que si ens oblidem d'ells pot ser que quedin pel camí alguns d'ells. Per tant, insisteixo, són teixit productiu que sustenten el que és la classe mitjana de la ciutat. La productivitat aparent no és bona, els indicadors no són bons. La productivitat aparent, la productivitat per treballador, les inversions que han d'afrontar en els propers anys per afrontar la transició verda, digital, n'hem parlat moltes vegades, són ingents i actualment amb les comptes de resultats aquestes empreses no podran fer front a aquests reptes per si sols. Per tant, home, sí que pensem que seria bo que s'evités perdre el pes relatiu de les polítiques adreçades al comerç, turisme i serveis en general en els propers pressupostos, que de ben segur també seran força expansius, perquè és veritat que en context macro l'economia va bé. I el tercer missatge, i amb això ja acabo, és en relació al CESP. Em faig meva la frase del president, perquè jo volia dir alguna cosa similar, de heu d'usar més el Consell, crec que és la frase que has dit, Eduard. Jo volia fer-ho també, m'ho volia fer
era un dels missatges que volia donar. Hi ha una cosa que l'Ajuntament de Barcelona està fent molt bé, que és una política de transparència molt important de què es fa amb els diners i on van els diners, amb memòries d'avaluació prèvia i amb memòries de seguiment i d'impacte posterior de les mesures preses. Això l'Ajuntament ho està fent molt bé, a vegades amb informes propis, que porta l'Ajuntament pel seu compte i que comparteix després amb els agents socials. Parlo, per exemple, de la zona de gran afluència turística, on es van fer informes posteriors a quin havia sigut l'impacte, però sobretot també molts informes que se'ns encomanen al CESP per a fer aquest anàlisi tant previ com posterior. I en aquest sentit, és veritat que reconec que dintre del CESP, tots els anys que hi portem, els agents socials hem arribat a grans acords. De fet, quasi sempre estem d'acord en tot, cosa que no sé si... Però és veritat que en projectes o en temàtiques complexes el consens i l'acord transversal és la norma. Per tant, jo sí que volia primer felicitar per ja aquest any de presidència i segon, també fer les paraules teves de usem més el Consell entre tots perquè els informes i els dictàmens són de valor. I amb això ja acabo.